La biblioteca de metadata, per Marta Clua. Aquests dies s'han iniciat les vacances de Setmana Santa. Alguns afortunats gaudeixen d'un descans marcat per l'aturada del curs escolar, d'una mica més d'una setmana. D'altres disposaran d'un cap de setmana més llarg de l'habitual, que també és d'agrair a les acaballes del primer trimestre de l'any. I és que a tothom ens agrada trencar la rutina, sortir del nostre dia a dia, canviar d'aires per respirar un nou entorn, en diem desconnectar. No cal que sigui gaire lluny, potser a pocs quilòmetres de casa nostra, però el que és més important és que ens permeti canviar el ritme. Malauradament, no desconnectem tant com ens sembla. Ens agrada compartir el que fem durant aquest impàs. Fotos de viatges, de menjar, dels llocs que visitem, informar el món del que estem fent i a la vegada tafanejar el món de la resta. Però les vacances s'acaben i cal tornar a les nostres rutines. I, de fet, sempre esperem que el nostre món continuï al lloc de sempre, esperant que hi tornem a encaixar una mica més descansats. Però us imagineu que marxeu de vacances i en aquest impàs de la vostra vida, el món, tal com el coneixem, canvia radicalment? D'això i de molt més ens parla el llibre que us recomano. Es tracta de Deixar el món enrere, d'en Rumen Alam, amb la traducció al català que n'ha fet la Judit Raigal i que ha editat Columna. Us faig una breu ressenya. L'Amanda i en Clay lloguen una casa de luxe per gaudir de les seves vacances amb els seus fills adolescents, amb l'objectiu de poder desconnectar de la seva rutina diària i fer un petit tastet del que seria la bona vida. Però un truc a la porta a altes hores de la nit els destorba del seu repòs. A la porta apareix una parella més gran, negra, que afirmen ser els propietaris de la casa. La Ruth i en Jake els expliquen que hi ha hagut una apagada general que ha deixat a la ciutat col·lapsada i que no poden accedir al seu pis de la ciutat i han decidit tornar a casa seva. Però sense telèfon, ni internet, ni televisió, l'Amanda i en Clay no saben ben bé què ha pogut passar i tampoc saben si fiar-se de la parella que ha arribat a casa seva. Podran confiar d'uns desconeguts i a l'inrevés? Què ha passat a Nova York? La seva casa de vacances, aïllada de la civilització, és realment un lloc segur per a les seves famílies? Estem segurs els uns dels altres? Això no us ho desvetllaré pas, ho haureu d'esbrinar. Ens trobem davant d'una intrigant novel·la que ens planteja què faríem nosaltres si visquéssim una situació com la que se'ns explica. I, sobretot, posa de manifest l'alta dependència que tenim dels nostres dispositius mòbils i com d'indefensos ens sentim quan no els tenim disponibles. Estem tan avesats a estar permanentment connectats, a tenir tota la informació del que passa al nostre voltant a les nostres mans, a un toc del telèfon, a una cerca d'internet. I aquest fet ens dona seguretat, però a la vegada ens fa presoners dels mateixos. Per això, quan tot aquest accés ens queda vetat, ens sentim fràgils i vulnerables. No sabem com actuar. I aquest fet ens fa repensar de quina manera ens relacionem entre nosaltres i com la tecnologia ens pot arribar a condicionar. Deixar el món enrere ens parla dels prejudicis que tenim en qüestions de raça i de classe social i, sobretot, de quina manera canvien els nostres vincles quan ens trobem a una situació límit, posant en relleu la complexitat de les relacions humanes. Us recomano que, si podeu, també podeu buscar la versió cinematogràfica que s'ha fet d'aquesta novel·la, que, tot i que té alguns petits canvis en relació a la història original, és molt encertada. Malgrat que sovint les vacances les esperem amb delit i eufòria, som conscients que són un parèntesis momentani. Esperem gaudir-les per desconnectar i, sobretot, per poder tornar de nou més connectats que mai a la nostra vida diària. Acabes d'escoltar La biblioteca de metadata.